senyor Geni Cinca, que veig que ens ha portat tot de màquines, aparells... Bé, ens ho haurà d'explicar, això, eh? Sí. Això, a què respon aquesta taula tan plena avui? Aquesta invasió mèdica. I aquest sofà, i aquesta invasió mèdica. Però, encara que no t'ho sembli, això és un homenatge, és un monument a totes les persones, als telespectadors que ens estan veient, que van perdre algun familiar o algun amic durant la Guerra Civil espanyola. A veure, explica'ns. La qual cosa és gairebé tothom. Gairebé tothom, moltes famílies van perdre algú estimat, algun amic, algun conegut durant la Guerra Civil. I això, en canvi, és simplement l'invent, la solució al trauma per una persona, un metge que es deia doctor Miguel Martínez, José Miguel Martínez, que va inventar, sota el franquisme, a la postguerra a Barcelona, el que realment no es podia fer, que és un instrument nou per adormir a la gent al quiròfan. Això és un aparell d'anestèsia. Una anestèsia, eh? Sí, un anestèsic. Un anestèsic que ell s'inventa quan, sota el franquisme, a la postguerra, a Barcelona, no es podien importar cap mena d'instruments de fora. I què decideix fer ell? Crear un instrument que realment superés aquesta crisi tremenda que hi havia de... Per poder operar sense dolor, lògicament. Això és el que després, diguem que et col·locaven, ara ho estic veient, A mi això m'ho han fet. El què? Això, realment, això anava col·locat aquí. Això ha d'anar col·locat a algun lloc. A mi això m'ho han fet per anestesiar-lo. Això va col·locat aquí, pam-pam, s'endolla. I tinc un autèntic trauma, quan he vist això, tinc un autèntic trauma... No et va agradar? Home, no crec que ni a mi ni a ningú li pugui agradar anestesiar... El que has d'entendre és que, abans que res... Jo ho recordo traumàtic, eh? I era molt petita. Als anys 40, haver d'anestesiar pels metges era una autèntica loteria, perquè es feia, de fet, a tu, Xavi, encara et van arribar a dormir amb un aparell així, amb èter. Amb una cosa semblant. A tu també, Xavi, no ho recordes molt traumàtic? Jo recordo estar assegut a la falda d'una infermera, entenc, jo i la meva germana, que ens operàvem a tots dos de glàndules, de les glàndules. Tots dos en pac. A mi també, m'operaven dels carnots. Dels carnots, sí, dels carnots. S'operava molt. Ho recordes com una cosa desagradable? Ho recordo, sí, era, clar, totes les bates, i eres molt petit. Tu estaves al costat de la teva germana? Sí. Hi ha molta gent que ho recorda com a agradable. El Xavi va anar a dormir amb això. De dir, ostres, fa gustet. Va anar a dormir amb èter. Sí, això amb èter. Amb èter, que si ara això trenquéssim aquí al mig, adormiríem a tot el... Va, provem-ho. Però és que l'efecte és el mateix que quan et segresten. Sí, tu olores això i t'agafes somnolència. Ho provem? Bé, ara, molt bona observació, perquè aquí ve... Si veuen que començo a badallar... El doctor Miguel què fa? I tornarem de seguida a les morts a la Guerra Civil. El doctor Miguel què fa? S'adona que realment entrar a quiròfan, el metge se servia de la infermera, les infermeres no existien, la monja o de l'estudiant per adormir a gent com el Xavi, o com tu, o com jo, per fer els carnots. I decideix inventar el que era inimventable, que és l'aparell HOMO, que significa Hombredan Miguel Oxford, que és la combinació justament dels dos instruments millors que existien. Aquest és portàtil, per portar durant la guerra. Un era aquest, que això és un Hombredan. Això és un Hombredan. Això agafaves al pacient... No, vinga. Perdona, Xavi. No, fes, no. Va, l'èter. Agafaves així és meravellós. Però d'on has tret això, tu, Genís? Això és una sessió que m'ha fet... Home, això ja aquí ha d'haver agraïment, perquè això és una glòria, això és una joia. Aquest en concret me l'ha deixat el doctor Joan Oliveres, que va ser l'anestesista del doctor Dexeus i Font durant molts anys. Aquest és un instrument que, com podeu veure, està conservat en perfecte estat, que és una sessió del doctor Carles Arbàs, que és l'únic existent en tan bon estat. Per cert, el Carles Arbàs és un historiador de la medicina catalana impressionant, ho sap tot. Quina meravella. I casa seva és un autèntic museu. A més, parlant de museus, el Museu de la Medicina, d'Història de la Medicina de Catalunya, cedeix, a qui vulgui, aquest tipus d'instruments per poder ensenyar com realment... Com funcionava en aquell moment. El doctor Miguel. Què fa el doctor Miguel? És combinar aquest instrument, que és l'Hombredan, que s'assembla a aquest, com podeu veure. Sí, molt semblant, sí. Exacte, és aquest, l'Hombredan, el combina. Se'n va veure un amic seu que es deia Herrera, que era un industrial del carrer Provença, que feia ginys, tipus aquest, i li diu, a més, necessito que, en combinació amb el millor de l'Hombredan, que és a la càpsula, fixa't quina mà la té més maca. És que estava fixant-me, mira... Això la Pepe suposa per anar... No per res, però com es treballava? Estàs tocant la maleta
que va pertànyer a la Maria Oliveres. Deixa'm olorar-la, també. El cull, Doncs no oloris massa el que hi ha dintre perquè fa una pudor d'èter que espanta. Això, que sembla un alien, és un Macintosh. Ensenya-ho, ensenya-ho. A l'estranger s'utilitzava aquest aparell, que era realment l'últim crit amb avançament científic, perquè això, el Macintosh, va inventar la concertina, que com podem sentir, i si ara l'endollem aquí, realment permetia intubar el pacient i fer que l'èter, si tu poses el micròfon sentiràs. Ja se sent, ja. I el doctor Miguel diu, necessito, Herrera, que em combinis el millor element del Macintosh en el meu nou instrument per a dormir, que és la concertina, i a més hi introdueixis l'ombredan. I crea, merci Xavi, De res. i crea aquest instrument únic que durant 40 anys va ser l'últim crit amb anestèsia a l'estat espanyol i sobretot a Barcelona, i fa que el doctor Miguel sigui considerat el primer anestesiòleg a l'estat espanyol. Aquest tipus d'aparells normalment només estan en mans de metges, és a dir, perquè clar, aquí tenim èter, tenim uns aparells que serveixen per anestesiar, és a dir, quin ús es pot arribar a fer d'això, no? Bé, jo ara tinc èter, de fet el doctor Arbàs me n'ha deixat un pot d'èter que ell té a casa seva. Ara tens tots els elements per fer una anestèsia col·lectiva. Jo ara mateix podria dormir, a més a més. Si ens deixem, jo no em deixaria. Jo apretaria a córrer. No us ha passat moltes vegades quan us han anestesiat que us heu resistit? Jo m'he resistit sempre. Jo també, i em desperto massa d'hora. Deixa'm que t'expliqui un detall. Sí, a mi jo sempre em desperto quan m'estan pujant amb la camilla. Mai arribo a l'habitació. Bé, I sempre estic a l'ascensor i llavors no m'agrada gens. Un dels avançaments d'aquest instrument és justament, fixa't en els detalls, és que, i els detalls aquí són molt importants, per exemple, per innovar, el doctor Miguel va decidir, com que l'èter, per fer el teu efecte, per fer-te dormir millor, ha d'estar una mica calent, va inventar una mena d'escalfador, amb un termòmetre aquí, l'aigua calenta anava per aquí, la qual cosa permetia que l'efecte de l'èter fos encara més eficient. Per tant, aquest aparell, aquest és el número 1540, i el doctor Arbàs amb això ha operat, ha pogut adormir unes 7.000 persones al llarg de 30 anys. I en un moment donat es substitueix això ja per l'anestèsia venosa, diguem. Exacte, entra el fluotane, que era un altre èter més evolucionat, per dir-ho d'una manera, i això fa que altres metges, altres anestesistes, com el doctor Monton, també es va llicenciar a Oxford, avancessin en tot això de la... Però aquest instrument amaga la carestia d'una època i un trauma biogràfic en el doctor Miguel, que és el que provoca les ganes d'inventar un giny d'aquest tipus, que és el següent. El doctor Miguel volia ser cirurgià, i de fet era coetani del doctor Brogi. Sí. D'acord? Va estudiar amb el doctor Brogi, un any més, de fet, se'n va a la guerra, i a la guerra, amb el seu germà Enrique, viuen una experiència terrible, que és que l'Enrique el fereixen, i ell, sota d'un pi, diu la llegenda, que el doctor Miguel intenta curar i pal·liar el dolor del seu germà que el mor en braços d'ell. I no pot salvar-lo. No aconsegueix fer-ho. En tornar de la Guerra Civil, i d'aquí l'homenatge d'aquest aparell... I ara estem veient una fotografia que tu ens... Exactament. El doctor Miguel decideix crear un giny que realment combini el bo i millor del mercat. El que està encerclat és ell, clar. El que està encerclat és ell, efectivament. Ara el veurem amb el doctor Brogi. I aleshores, en tornar, diu que no vol ser cirurgià i s'aboca completament a una especialitat que no existia. Els metges... Aquí el tenim, amb el doctor Brogi, no? El mític doctor Brogi amb el doctor Miguel, que va solucionar, que va fer de l'ofici de l'anestesiòleg una especialitat nova, que a més es convertia en imprescindible. Home, absolutament, per la cirurgia. Cap metge és incapaç d'entrar en un quiròfan sense l'element per adormir el pacient. M'encanten aquests personatges històrics als quals retem homenatge des d'aquí a través de tots aquests aparells que també formen part de la nostra memòria més històrica i alhora pròxima, perquè tenim records tots plegats de quan ens van anestesiar amb aquests aparells. No eren aquests, però eren bastant semblants a aquests. Xavi, tu avui ens vols parlar d'un aniversari també molt important i pròxim, també. Relacionat amb el món de la literatura. Parlem de l'editorial La Galera. Home, mític, això.